i amics, jo sóc Sekai, el rei del desert. I en aquest meravellós cofre tinc tancades les consciències ecològiques de tots els habitants de la Terra. Només em falten les vostres. Doneu-me les vostres consciències ecològiques i jo, Sekai, em convertiré en l'emperador d'un planeta contaminat. Quan li doni la volta al gran rellotge d'arena, començarà el compte enrere i quan l'últim granet caiga, vosaltres us quedareu sense consciència ecològica, sense coneixement i sense cultura. Sereu uns ignorants i vos convertireu en els meus esclaus. I el rei del desert i pronto seré de la terra el rei. Escolta'm bé el que vaig a dir, perquè no vaig a repetir. Ho dic a tu i només a tu, i si ara ho dic és perquè vull. La vida amb aigua s'està acabant i d'ara endavant tot va canviar. Persones, plantes i animals seran tots els meus esclaus. Si penses que eres molt valent, que mai et falta anar de res, però tu no saps que l'aigua s'acaba i jo seré el rei. Quan jo era un xiquet, ningú volia jugar amb mi, perquè tots van decidir que jo era un avorrit. Jo soc Sekai, el rei del desert, i tu seràs el meu esclau. L'aigua i dolça s'anirà i la vida s'acabarà. Només queden 30 minuts perquè jo siga l'amo de tot el planeta. Si voleu llum, me l'haureu de comprar a mi. Si voleu gasolina, me l'haureu de comprar a mi. Si voleu beure aigua potable, me l'haureu de comprar a mi. Adeu, esclaus! Tornaré en 30 minuts i em coronareu emperador del desert, emperador de la terra contaminada. ¡Ay! ¡Ay, que me pinche de risa! Senyores i senyors, arribais des dels planetes més nets i ecològics de la galàxia. Arriben per a salvar la Terra els superherois Super Eco. Format per Solaris, que extreu l'energia directament del sol. Aquan, la força de l'aigua. I Eolis, l'energia del vent. Sekai és més espavilat del que pensava. Tot està perdut. Un moment. Si detenim el temps, podrem salvar el planeta. Sí! Detenim el temps! Si aconseguim obrir el cofre, podrem salvar el planeta! Sí!
caminar. El planeta Terra morirà contaminat. Un moment. Això no és cert del tot. Això no és cert del tot. Per sort per a nosaltres, hem arribat a temps. I Sekai encara no s'ha apoderat de les consciències ecològiques de tots els xiquets i xiquetes de... El nom és Vila Real. Això, de Vila-real. Vila-real és el poble elegit. Com? És el poble elegit per a que Sekai no alcance el seu objectiu. I per a d'això, hem d'aconseguir ajuntar tots els colors de l'arc de Sant Martí, també conegut com l'arc en el cel, the rainbow, l'arco iris. Ja. I... Si aconseguim ajuntar tots els colors, trobarem els còdics secrets que obrin el cofre de les consciències. Para! Baix. Primer, hem de detindre el temps. Després, obrirem el cofre de les consciències i seran les persones mateixes qui salvaran el planeta. Molt bé! I de pas que porten el rei en Jaume a la plaça... A veure, Eolis, hem de demanar coses possibles. Val. Doncs no. Que vosaltres teniu alguna idea millor? Clar, Julio. Sí. No. Teniu alguna idea? Sí, clar. Apareció mi xater, sí, ja. Tampoc! Què? Però sabeu ballar. Sí. I sabeu cantar. Sí! Aleshores tenim la clau que soluciona el problema. Ostres, jo no tinc mucha aquesta. No, és la clau. Si aconseguim que tots els xiquets i xiquetes de... Com era? Això, Vila-real, canten i ballen les nostres cançons, aconseguirem trobar els colors, amb ells els còdics secrets i podrem detindre el temps, obrir el cofre de les consciències El cofre de les consciències. i el planeta es salvarà! Perfecte! Molt bé, però un moment. I qui cantarà? A veure, Aqualum, posa't ahí. Ahí, sí. Eolis, tu cantaràs. Oh, gràcies. Però i qui ballarà? Ballar? Un moment. I tu qui eres? Com que qui és? És Geos, l'energia de la Terra, l'energia geotèrmica. Molt bé, però i qui ballarà? Doncs, Geos, tu, Aqualum, i tots també? nosaltres ballarem. Perfecte, molt bé. Doncs podem començar? Clar que sí, vinga, tot el món en peu, ràpid. Vinga, superecos. Ens teniu que ajudar a trobar els còdics dels colors. Molt bé. Preparats? Heu de ballar com ho fem els superecos. Ole! Quanta gent! Estem així, ja anem a començar. La festa arriba al poble i ja no pot parar. Pots ballar com vulguis, també podràs cantar. Si no estàs preparat, la festa se n'anirà. Voleu ballar? Volem ballar! I voleu cantar? Volem cantar! Que les mans es menegem i no parem de ballar. Mans amunt i a ballar! Orelles mans amunt! I contestem! Voleu ballar? Volem ballar! I volem cantar? Volem cantar! Que la cintura es menegem i no pare de ballar. Mans a la cintura i a menetjar el culet! I donem una volta cap a la dreta, Volta! cap a l'esquerra. A ballar! Estem així i anem tots a ballar. Aprendrem tots a viure sense contaminar. Hem d'estar tots junts si no volem fallar. Respectar la natura, les plantes i els animals. I contestem! Voleu ballar? Volem ballar! Més I fort! voleu cantar? Volem
volem cantar. Que els peus es menegen i no paren de saltar. A votar! Hi ha més peus junts? I contestem! Voleu ballar Volem ballar i més fort. voleu cantar? Que el cap es menegen i no paren de ballar. Ens agafem el cap i a ballar. I donem voltes cap a la dreta. Cap a l'esquerra. I a ballar. És que per tu passes i aprens a respectar la natura que ens rodeja tota la humanitat. Si contamines l'aigua, els peixos moriran. Si contamines l'aire, moriran les aus. Contestem! Voleu ballar Volem ballar. i voleu cantar? Volem cantar. Que el cos es menege i no pare de ballar. I ballem tot el cos. Manegem les cames, els braços, el cap, el culet, les mans. I contestem! Si voleu ballar Volem ballar. i voleu cantar Volem cantar. i voleu ballar Més i fort! voleu cantar i voleu ballar Volem ballar. i voleu cantar. Volem cantar. Ale! Au, fantàstic! Jo crec que podem aconseguir el color, no? En tota aquesta festa que n'hi ha així. A veure, Què? oh, segons l'ordinador de Secai, Sí? per aconseguir els colors hem de respondre a unes preguntes. Unes preguntes? Sí, mireu. A veure, concentració. Per a aconseguir els colors, heu de contestar cada vegada a una qüestió. Vale, vinga. Primera pregunta. Al contenidor de color blau llançarem... A veure, què llancem al contenidor de color blau? El contenidor blau? I sé que és quadrat, no? A veure, digues. Cartó i paper? Esteu segurs? No és possible, a mi me sona, Cartó i paper. Jo crec que sí, també. A veure. A veure. Llançarem cartó i paper. Enter. Correcte! Teniu 20 segons per aconseguir el color. 20 El color? segons. El color allí. Crec que és el color allí. Això què és? Blau? Blau comencem. 11, Busqueu. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vinga, bufeu. Bufeu. Uau. Per això hem aconseguit tots els colors. És hora de tindre el temps. Vale, tindre el temps. No? Doncs obrim el cofre de les consciències. Tampoc? Un moment, a veure. Pareu! Ja sé el que passa. Està clar. Segons l'ordinador de Secai, l'anyil és el color del cel on viu l'art de Sant Martí. Ah, però ja han recuperat tots, no? La clau del cofre està formada pels números que cada color té a la taula Pantone. Taula Pantone? Després t'ho explique que ara no hi ha temps. Això vol dir que hem de reunir 6 colors que falten de l'art de Sant Martí. I cada color té un número Pantone i tots junts obrin el cofre de les consciències. A veure, un moment. Tu el que vols dir és que cada color té un número. Sí, I tenim que aconseguir tots els còdics. sí, Molt bé. I després introduir aquest número en aquest clau electrònic. Sí. I així a poder obrir el cofre i el temps. sí. Ja sé que pareix més difícil que les taules de multiplicar. Però les taules de multiplicar són superfàcils. Jo me les sé totes, sí. Sí? I ens les pots ensenyar? Home, clar, a tu i a tots, si volen. Ah, sí? Perfecte, doncs en les taules de multiplicar, si ballem i cantem tots la cançó, aconseguirem el còdic del color groc. Doncs vinga, tot el món dret. En peu, ràpid! A veure. Menos mal que jo me les sé. Espero que vosaltres també les sabeu, Vinga, ballar.
i és molt fàcil de cantar. I és molt fàcil de cantar la cançó de multiplicar. Els números has d'estudiar si vols ser espavilat. I molt pront te descobriràs que és molt fàcil de trobar el color de les mates quan comences a estudiar. I atenció, perquè anem a començar en la taula de l'1. Així que tot el món els ditets preparats i... 1 per 1, fort! 1 per 2, què? 1 per 3, 1 per 4, 1 per 5, més fort! 1 per 6, 1 per 7, no som a 7! 1 per 8, 1 per 9 i 1 per 10! Molt bé! Ara anem a fer una miqueta més difícil i anem a fer la taula del 5. Així que tot el món preparat. 5 per 1, 5 per 2, 5 per 3, 5 per 4, 5 per 5, 5 per 6, 5 per 7, 5 per 8, 5 per 9 i 5 per 10, 50! És molt fàcil de cantar la cançó de multiplicar. Els números has d'estudiar si vols ser espavilat. I molt pront te descobriràs que és molt fàcil de trobar el secret de les mates quan comences a estudiar. I atenció, perquè aquesta segurament és la més difícil. Així que els pares a veure si ajuden. Anem a fer la taula del 7. 7 per 1, 7 per 2, 7 per 3, 7 per 4, 7 per 5, 7 per 6, 7 per 7, 7 per 8, 7 per 9 i 7 per 10. I ara anem a fer la més divertida, anem a fer la taula del 0. I per això utilitzarem gestos. A veure? 0 per 1, 0, 0 per 2, 0 per 3, 0 per 4, 0, 0, 0, 0, 0 per 5, 0 per 6, 0 per 7, 0 per 8, 0 per 9 i fort, 0 per 10. I és molt fàcil de cantar la cançó de multiplicar. Sembla que ha eixit tot prou bé, no? Jo crec que això era el que volia Secai. Segons l'ordinador, pregunta de Secai. A veure, tots cara de concentració. Següent pregunta. Els envasos de tetrabric, llantes de beguda i plàstics que no necessitem, els llançarem al contenidor de color... Sí, com era? Quin contenidor? Era quadrat també, no? Home, quadrat, sí. Quin? El groc? Quin? Esteu segurs? Diuen el groc. Jo crec que tenen raó. Molt bé. Anem a veure. Aprovat. Ho llançarem al contenidor. Ara com som del Villarreal. Groc. Enter. Correcte! Hem de buscar el còdic del color groc. 10 segons Busqueu, per ràpid. aconseguir el color. Ai, Déu. Busqueu. 10, 9, 8, 7, Un moment. 6, Assenyeu una impressora. 4, 3, 2, 1,
0. Perfecte, els colors estan acudint i això vol dir que la cosa va bé. Sí. Continuem. Molt bé. I ara què? Per a que aparega el color blau, Sí. heu de viatjar a la mar, passar per dalt dels núvols i ballar? Tu el que estàs demanant és un bon tren. Bona idea! Vinga, tot el món en peu, ràpid! I anem a fer trens. Ens Vinga, agafem vinga. de la cintureta del que tenim davant i fem cues molt llargues. Vinga, ràpid! Vinga. Agarreu-vos dels nostres Qualsevol de superecos. vosaltres pot ser cap de tren. Els papàs i les mamàs també poden, eh? Ja Vinga, hem posat vinga. tots al tren? Que no es quede ningú, Cuidao que a lo millor te chafen si te quedes allà al mig sentat. Ah, per el còdic del color blau. Llavors, per que aquest tren té que manejar la cintureta, Per a trobar un nou color hauràs de viatjar pel món amb un bon tren molt especial que va per l'aire i per la mar sense parar, molt anida, molt espaiet sempre anida per a gaudir de veritat. Puja el tren de l'amistat. Vinga, germans, amunt! el tren? Xiula, xiula, xiula-li. El dit índex amunt? És fantàstic estar així. Xiula, xiula, xiula-li. Amb un tren que és molt feliç. Un tren que balla sense parar, que vola i nada durant l'any, que brinca i canta per aquí. No pares de ballar ni jugar. Si al meu tren tu vols pujar, hauràs de ser molt educat. Hauràs d'aprendre a respectar a la natura i als Tot el món el dit índex animals. amunt? I com fa el tren? Xiula, xiula, xiula-li. És fantàstic estar així. Xiula, xiula, xiula-li. Amb un tren molt feliç. I atenció, perquè el tren ha arribat a un túnel. A un túnel? Baixeu el cap. Ai, a veure, aquest cap. Ai, però tenim que avançar, si no, no sortirem mai. Ja hem vist el túnel. Menys mal. Molt bé. I abans de continuar, demanem a la Xelma que ens passa una miqueta cap enrere. Un poquet d'espai, per favor, per als xiquets. I atenció, perquè el túnel ha arribat. Ai, el tren ha arribat a un túnel encara més baixet. xiula, Baixem el cap i el culet. fantàstic Una miqueta més enrere, per favor. Xiula, xiula, xiula-li. Ja hem vist el túnel. Si pot trobar el color blau, Oh, però no espai. La via està trencada a trossets. Ara heu de caminar amb botells amb els peus junts. que va per l'aire i per la mar, sense embrucar, pot viatjar. I el tren ja pot caminar normal. En ell faràs molts bons amics, amb tu sempre pot I el dit índex amunt. I com fa el tren? Xiula, xiula, xiula-li. És fantàstic estar així. Xiula, xiula, xiula-li. Amb un tren molt feliç. I el tren està arribant a l'estació. Ara camina a càmera lenta. Molt bé, esteu tots? I Hem totes? arribat. Perfecte, perquè ja sabeu què toca, no? Què toca? Pregunta de secall. Atenció, tot el món! Concentració! Ui! Atenció, pregunta. Quina cosa fonamental hem de fer per a no malbaratar aigua quan estem rentant-nos les mans amb sabó? Què és el que hem de fer per estalviar aigua? El grifo és l'aixeta? Sí. L'aixeta, com era? Dient que és
tancar l'aixeta. Tancar l'aixeta, segur? Tancar l'aixeta, segur? Jo crec que tenen raó, a veure. Pot ser, quan ho diuen tant, serà que sí. Tancar l'aixeta. Tancar l'aixeta. Enter? Correcte! Ui, molt bé, perfecte, ara què? Teniu 7 segons per aconseguir el color. 7, Quin color era? 5, El blau. 4, 3, 2, 1, Prim. 0. Sí! Ja hem aconseguit el còdic del color groc i el còdic del color blau. Perfecte. I si els introduïm al cofre? Ah, molt bé, vinga, anem a introduir-los. Si el còdic del color groc és 151 i el còdic del color blau 485. Què? Una llum roja? Prova a obrir, a veure. Però, No. un moment, pareu. Ja sé el que passa. Primer, hem d'aconseguir tots els còdics de tots els colors. I després introduirem els còdics en el cofre. I així apareixerà una llum verda que ens permetrà detindre el temps i obrir el cofre. Així que Molt continuem, bé, encara vinga. ens queda un poquet. A veure, i què toca? Pregunta de Sekai, no? I què toca? Ara toca anar a per el còdic del color taronja. Concentració. Hem d'aconseguir el color taronja i per a això heu de jugar amb les pilotes. Quina pregunta és? Algú té pilotes per a jugar? Jo crec que a Qualum Tu tens, sempre on deia estan? que tenies algo. I on estan les pilotes? Però cuidado perquè a veure se'n van a la piscina, a veure qui va a buscar-les. Tots anem a jugar amb les pilotes! Les tens tu, a Qualum? Vinga, Que ja ho sabia. tira-les! I només hi ha una premissa, recordeu. No val agarrar-les en la mà. Teniu que jugar com si fora voleibol. A veure que la tira més amunt. I el que la tira a la piscina anirà a buscar-la. Rock and roll. Vinga, a veure si els pilotes amunt, on estan? Teniu que deixar tocar-les al més xicotets també, On estan les pilotes que no les veig volar? Pilotes amunt! Vinga, vinga, a veure si els pilotes amunt. Ei, esos xicotets també volen tocar-la, a que sí?
pilota, on està? Perfecte, això vol dir que hem aconseguit un altre còdic? A veure. No, primer, per aconseguir el còdic del color taronja, no hem vos de senteu, respondre... no vos senteu, amunt. Hem de respondre la pregunta de Secai. A veure, què fa falta per això? Concentració. Si volem regar les plantes d'un jardí, quan és convenient que ho fem? A migdia, que fa molt de sol, o per la nit? Home, jo a migdia és quan més et tinc, Migdia? Jo a migdia me pega el sol i és... A migdia? Per què a migdia? Perquè fa molta calor i tenen molta set, veritat. Tots penseu que a migdia? Està bé, jo confio en vosaltres. A veure, a migdia, no? Heu dit a migdia. Migdia. Enter? Error? No era migdia! Per la nit! Era per la nit! Enter! Sí. Correcte! Era per la nit, recordeu! 3 segons per aconseguir el color. 3, 2 i Color mig, taronja. 2, 1 i mig, Còdic. 1, mig, 0. Perfecte. Hem de continuar. Atenció, ara anem a per el color violeta. Sí. Per aconseguir el color violeta, heu de ballar tots igual. Tots igual? La música sonarà i amb els peus fareu un vals. Ah, però això és molt senzill. Un vals? Algú sap com es balla el vals? Home, clar que sí, però a ballar el vals, el primer que s'ha de fer és buscar una parella. Així que ràpid, tot el món, a buscar una parella. Sense pensar, la primera que trobeu. Molt bé, i una mà va a la cintureta, així com els nostres superecos, i l'altra mà agarrant-se de l'altra mà. I després és molt senzill perquè fa... Punxa-xa, punxa. Aneu provant. Punxa-xa, punxa. Vinga! Punxa-xa. Punxa-xa, punxa. Punxa-xa, punxa. Oh, que elegant és el vals, És un vals modern. Esta dia ve que aprenguerem tots a separar les coses que el fem cada dia anem a tirar. Fonamental si volem el planeta salvar. I atenció, canvi de parella, vinga, ràpid. Classificar les matèries que se n'aniran al contenidor. Cadascuna mira el seu color. Canvi de parella. Canvi de parella. Canvi de parella. Canvi de parella. I atenció! Mirem tots cap a l'escenari. Amunt! I ens preparem perquè anem a fer una classe d'aeròbic. Sí! Preparats? Comencem! A baix. I salsa. Genolls amunt. I per darrere, A esta nit no fareu molt llarg vosaltres, comencem. Baix, palma. I salsa. I... Genolls amunt. Per darrere. I busquem una parella. I a rodar.
Roig, a ballar el vals. Si tots reciclem, el planeta podrà millorar. Això escalfem, cada dia anem a tirar. I canvi de parella. Canvi de parella. Está muy sencillo que no tengas ni que estudiar. Canvi de parella. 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 Au, molt bé! Perfecte, a veure. Per aconseguir el còdic del color violeta hem de respondre la pregunta de Secall. A veure, un moment, espera! A veure, tot el món, concentració! Si anem a rentar el cotxe, a on estalviarem més aigua? En un túnel de rentat o amb la mànega d'aigua potable de casa? A on estalviarem més aigua Home, per a jo- rentar el cotxe? Jo des del sofà el rente molt còmodo, Així en la manguera, en La qüestió mànega. no és la comoditat, és estalviar aigua. A on estalviarem més aigua? En Però, la mànega d'aigua home, en lo bé que se fa mentre veus el futbol. i en la mànega d'aigua pots controlar tu mateix l'aigua que gastes també, no? sí, digo yo, no sé. Esteu segurs? La mànega d'aigua? ¿Vosotros qué dieu, la mànega? Estan dient que no, Però Vosaltres penseu que sí? Vaig a fer-vos cas a vosaltres. jo per no ho una tinc molt vegada. clar, Però tu li fas cas a Qualum, que és el de l'aigua. És veritat, Aqualum, tu eres el de l'aigua. Un equip, diu. Amb la mànega d'aigua potable de casa. Tenien raó! És que, Qualum, No ho aneu a aconseguir! Superencos, esteu acabats! Jo, Secai, seré l'emperador de la terra contaminada! tenien raó! Tenien raó, era per la nit. Ai, no, Así que ya en lo el hemos hecho. túnel, en el túnel. Túnel, en el túnel. Correcte! Menos mal, així era qualsevol, 10 segons per aconseguir el color. 10? 10 segons. 9, 8, El còdic 7, del color. 6, 5, 4, Violeta. 3, 2, 1, 0. Perfecte, a veure. Continuem. A veure què, ara què? Males notícies. Què passa? Segons l'ordinador de Secai, diu que com hem comès 2 errors, ara hem de contestar a una pregunta trampa. Ei, mira, Qualum, això te passa per fallar-la. Si la contestem mal, mai podrem obrir el cofre de les consciències. Concentració total, A veure. Pregunta. Quan estalviareu més aigua? Quan vos dutxeu o quan ompliu la banyera? Bueno, això la sé jo, Omplim la banyera... Un moment, A veure que això la sé jo. Eolis diu que la sap, a veure què diu. Omplim la banyera, primer me banyo jo, després en la mateixa aigua se banya ella, després en la mateixa se banya ell, i així no estalviem aigua. Però què dius, Eolis? Això és antihigiènic, a més no és la resposta correcta, que no? La resposta correcta és... dutxeta ràpida, a que sí? A veure com és, com? Dutxa... Dutxeta ràpida. Com? Dutxeta ràpida. Dutxeta ràpida. Dutxeta ràpida. Dutxeta ràpida. Ja ho tens Ah, clar, molt bé, ja ho Eolis? tenim clar. A veure, Sí. la resposta és dutxeta ràpida. Jo espero que sí, Enter. Ara sí? Un altre color? Teniu 5 segons per aconseguir 5 el color. segons, el còdic del Sí. color. 4, Roig. 3,
2, 1, 0. Perfecte, continuem. Quin color ens falta? Quin color ens falta? El verd. A veure, com estem de temps? Fatal! A veure, per aconseguir el color verd heu de ballar la cançó dels jocs. Ah, I per a començar, ballarem i jugarem a soles. molt bé. O sigui que ballarem lliurement. Lliurement, sí, perfecte. Música i a ballar! Així no tal qual? Jo vos ajude, vinga, tots mans amunt. I ara ballem amb les mans i les cames. Tot el món en esta festa ha vingut per a gaudir i les coses que jo faça les haureu de repetir. I a ballar, en parella, a ballar i molt bé Vinga, t'ho ràpid, tots busquem una passaràs. parella i a ballar. I canvi de parella. I tu pots passar-ho bé, has de buscar uns quants amics, aniràs amb ells de festa i serà molt divertit. A ballar, quatre en rogle, a ballar, Vinga, tots a fer rogles de 4 persones. Ràpid, ràpid. Rogles de 4 persones. I a rodar. I tot el món en el planeta ha d'aprendre a respectar. I és que l'aire que respires no deberías de contaminar, no. Y a ballar, entren estos a ballar, I ara tots y volver a a fer tu primers. Ens pasarà. agafem de la suculeta del que tenim davant i fem cues molt llargues. Vinga, anem fent trenets. Potser ho aprem. Tots a fer trenets. Tot el món del planeta ha d'aprendre a compartir. Que si embrutes en ta casa, embrutaràs la del veí. I a ballar, cuit en rogle, a ballar, i molt bé t'ho I ara tots fem rogles de 8 persones. Rogles de 8 persones. Vinga, ràpid, contem. Fins a 8. I a rodar. I entre tots la trobarem, A rodar. trobarem la solució. I entre tots junts guanyarem a la pol·lució. I a ballar, en parella, a ballar, i molt bé I ara t'ho busquem una passaràs. parella i a ballar. Tots a ballar en parella. Tot el món en esta festa ha vingut per a gaudir i les coses que jo passa les haureu de repetir. I a ballar, tu a soletes a ballar i molt bé t'ho I ara ballem a passaràs. soles. Mans amunt. I a ballar. Perfecte. Au, fantàstic! Ja podem Molt bé. anar a per el còdic del color verd. Molt bé. Però abans, pregunta de secall. A veure, tots, concentració. ¿Sabrías dir quines són les energies renovables més importants? I se la sé jo. Primer tenim l'energia del vent, que es diu l'energia
Eòlica. Ah, molt bé, menys mal que ho han dit tots, que si no... L'energia de la terra, l'energia geotèrmica. L'energia de l'aigua, que es diu hidràulica. I l'energia del sol, l'energia solar. Molt bé, però no teníem que contestar nosaltres o ells? A veure, enter. Sí! Ho hem aconseguit! Teniu 3 segons per aconseguir el color. 3, 2, 1, 0. Sí! Hem aconseguit tots els còdics! A veure, superecos, és hora d'introduir els còdics. Vinga, introduïm-los, però com llegim, d'esquerra a dreta o de dreta a esquerra? De dreta a esquerra. De dreta a esquerra. Vale, 638, 293, 151, 485, 123, 355. Vamos a d'esquerra a dreta. 355, 123, 485, 151, 293, 238. Vinga, ràpid. Te falta. Ja està. Ja està. Molt bé. Perfecte. La llum per la podem detindre temps. I ara obrim el cofre. Crec que sí, una miqueta més fort. Sí! Ho hem aconseguit! Perfecte! Això és que m'alliberaran les consciències ecològiques de tot el planeta. Sí! Molt I ara bé. és moment de festa. I què m'ha pres avui? Que no volem contaminar. Jo no vull contaminar! Oh, molt bé, a veure. A veure si els genois amunt. No vull contaminar perquè no me'n donen una, ni mitja ni cap. Jo no vull contaminar, jo no vull contaminar perquè no me'n donen dos, ni una, ni mitja ni cap. Jo no vull contaminar. Què és això? Preparats per comptar? Jo no vull contaminar perquè no me'n donen tres, ni dos, ni una, ni mitja, ni cap. Jo no vull contaminar, jo no vull contaminar perquè no me'n donen quatre, ni tres, ni dos, ni una, ni mitja, ni cap. Jo no vull contaminar. Hey! I comptem! Jo no vull contaminar perquè no me'n donen cinc, ni quatre, ni tres, ni dos, ni una, ni mitja, ni cap. Jo no vull contaminar, jo no vull contaminar perquè no me'n donen sis, ni cinc, ni quatre, ni tres, ni dos, ni una, ni mitja, ni cap. Jo no vull contaminar. Hey! Jo no vull contaminar perquè no me'n donen set, ni cinc, ni quatre, ni tres, ni dos, ni una, ni mitja, ni cap. Jo no vull contaminar, jo no vull contaminar perquè no me'n donen nou, ni vuit, ni set, ni sis, ni cinc, ni quatre, ni tres, ni dos, ni una, ni mitja, ni cap. Jo no vull contaminar. Hey! Atenció perquè això s'accelera, I molt ràpid. Jo no vull contaminar perquè no me'n donen nou, ni vuit, ni set, ni sis, ni cinc, ni quatre, ni tres, ni dos, ni una, ni mitja, ni cap. Jo no vull contaminar, jo no vull contaminar perquè no me'n donen deu, ni nou, ni vuit, ni set, ni sis, ni cinc, ni quatre, ni tres, ni dos, ni una, ni mitja, ni cap. Jo no vull contaminar. Hey! Molt bé, fantàstic!
no volem contaminar. I si no contamine jo soc? Feliç! Jo soc feliç! Molt bé! Busquem una parella, vinga, ràpid! I heu de ballar com ho fan els superecos! Jo soc feliç i t'ho diré amb les dos mans. Jo soc feliç i t'ho diré amb les dos mans. Jo soc feliç i t'ho diré, jo soc feliç i t'ho diré, jo soc feliç i t'ho diré amb les dos mans. Jo soc feliç i t'ho diré amb els meus dits. Jo soc feliç i t'ho diré amb els meus dits. Jo soc feliç i t'ho diré, jo soc feliç i t'ho diré, jo soc feliç i t'ho diré amb els meus dits. Dits, mans! I t'ho diré amb els meus peus. Jo soc feliç i t'ho diré amb els meus peus. Jo soc feliç i t'ho diré, jo soc feliç i t'ho diré, jo soc feliç i t'ho diré amb els meus peus. Peus, dits, mans! Jo soc feliç i t'ho diré amb el culet. Jo soc feliç i t'ho diré amb el culet. Jo soc feliç i t'ho diré, jo soc feliç i t'ho diré, jo soc feliç i t'ho diré amb el culet. Culet, peus, dits, mans! Ierda! Jo soc feliç i t'ho diré amb el teu cap. Jo soc feliç i t'ho diré amb el teu cap. Jo soc feliç i t'ho diré, jo soc feliç i t'ho diré, jo soc feliç i t'ho diré amb el teu cap. Cap, culet, peus, dits, mans! Jo soc feliç i t'ho diré amb el super. Super! Jo soc feliç i t'ho diré amb el super. Super! Jo soc feliç i t'ho diré, jo soc feliç i t'ho diré, jo soc feliç i t'ho diré amb el super. Super! Cap, culet, peus, dits, mans! I repetim! Super! Cap, culet, peus, dits, mans! Arrelà! Au, molt bé! I continuem amb la festa. Vinga, tot el món, genolls amunt. Genolls amunt. Va, però... Vinga, atenció, dames y caballeros, convertirem en la orden de la no contaminació. Som els cavallers, i el que no diga res, no té dret a l'armadura, i el que diga que no té dret a l'armació. I atenció, Palmes! cavaller, Palmes! la mà dreta entra en acció. Mana't amunt! I a ballar! Som els cavallers, i el que no diga res, no té dret a l'armadura, i el que diga que no té dret a l'armació. I atenció, Palmes! cavaller, Palmes! la mà esquerra entra en acció. Mà dreta i mà esquerra amunt i a ballar! Som els cavallers, i el que no diga res, no té dret a l'armadura, i el que diga que no té dret a l'armació. I atenció, Palmes! cavaller, Palmes! el teu dret entra en I ara ballem amb les dues mans i un peu! Som els cavallers. Eolis, el móvil, por No favor. soy yo, creo que es esa señora de ahí que Ahora, por favor, el móvil. un poquito de respeto a todos los que están en el teatro, ¿no? Que es el meu. Vais al volumen, por lo menos. Qui serà? Què? No, si nosaltres... Com? Però... Però això no pot ser... Què? Com? Què? Superecos? Males notícies! El diumenge no n'hi haurà paella. Pitjor! Què pot haver pitjor que el diumenge no haver paella? Se cae
i està en Groenlàndia. Groenlàndia està almenys a 50 quilòmetres d'ací, a que sí? Que no, Groenlàndia està en el Pol Nord i se cai molt derretir tot el gel del Pol Nord. Però això no pot ser, és superperillós. Si derretís tot el gel, el nivell de l'aigua pujarà i la meitat de la població s'ofegarà. Per això hem d'anar a Groenlàndia i de tindre se cai. Molt bé, doncs anem, vinga, va, anem. Ei, un moment. Però si nosaltres ens anem a Groenlàndia, qui seran els superecos de Vila-real? Tu? I tu també? Vosaltres? Vosaltres? Vosaltres sereu els superecos de Vila-real? Però un moment, esteu segurs? Doncs per a ser els superecos de... Com dieu que era? Això, Vila-real. Heu de respondre a unes preguntes. Ah, molt bé, ui, les que hem fallat, no? Quan regarem les plantes? Per la nit, molt bé, tenim la... Perfecte, per la nit. I què farem per estalviar aigua? Quan mos rentem les mans? Ah, no, quan... Omplir la banyera o dutxeta ràpida? Què farem? Què farem? La dutxeta ràpida! Dutxeta ràpida! Molt bé! És que ho sabem millor que jo i tot, eh? Sí. Perfecte, doncs vosaltres sereu els superecos de... Ja se m'ha oblidat. Això, Vila-real! A veure, però per l'última cosa. Quan compte 3, direu un crit molt fort que serà superecos. Aviam. 1, 2 i 3! Au, molt bé! I nosaltres me n'anem cap a Groenlàndia! Vinga, adeu! Ha sigut l'espectacle Eco 21. Nosaltres som la companyia de teatre de la Banda del Drac i som d'ací, de Vila-real. Gràcies i fins sempre. I ara anem a fer un acomiadament com us mereixeu. Però necessitem la vostra ajuda. Anem a fer un compte enrere des de 5, 4, 3, 2, 1... Superecos!